L'hoquei Bigues va aconseguir dissabte el liderat del grup B de la Copa Esports Penedès gràcies a una treballada victòria davant el club Patí Vilanova per 6-4. Les de Mariona Carmona van saber remuntar un 0-1 inicial per arribar al descans amb un contundent 4-1 a l'electrònic. Hem començat així un pèl relaxades i ens han fet el 0-1 molt ràpid, però després hem entrat i hem aconseguit fer un 1, un 2-1, un 3-1, fins un 4-1 la primera part. Jo penso que la primera part hem jugat bé, hem jugat en possessió de pilota controlat, hem tingut moltes opcions. A la represa, les vallesanes es van relaxar i el club Patí Vilanova ho va aprofitar per acostar-se al marcador. Un tir llunyà de Laia Jiménez que no va poder aturar la portera Georgina Gervilla va significar el 4-3 i només 2 minuts després el Vilanova va empatar el maig amb un gol d'oportunisme de Maria Córdoba. A partir d'aquest instant, les de Mariona Carmona van posar una marxa més i un golaç de Sara Cristòfol va desfer la igualada. El Vilanova va seguir gaudint d'ocasions, però va ser el Bigues el que es va tornar a avançar després d'una paret entre Vanessa Garcia i Clàudia Argemí, que Garcia va enviar al fons de la xarxa. 2 gols d'avantatge que serien definitius i és que el marcador ja no es va tornar a moure. Ha estat un partit igualat, amb el Vilanova, sempre són 2 equips bastant iguals, amb jugadores que pugen de la casa. Hem començat bé, ens hem agafat un avantatge de 4-1 a mitja part, però començar la segona hem tingut una mica de problemes, ens han arribat a empatar 4-4, però al final hem sabut resoldre el partit i hem aconseguit la victòria per 6-4. Una Copa Esports Penedès que haurà servit de pretemporada per les jugadores vallesanes i que els permetrà començar l'hoquei Lliga femenina en un gran estat de forma. Físicament, jo crec que som més potents que els equips que hem jugat. No sé si és que hem fet una molt bona pretemporada, també a l'agost i part del setembre, i això apunta que tenim roda a la banqueta, que la gent està a punt i tenim un nivell de jugar alt. Jo penso que físicament, ara per ara, som un dels equips amb els que ens hem enfrontat més fort. Jo crec que cada vegada juguem més amb equip, som jugadores que ens agrada, tenim unes jugades des de petites que pugem amb el club i les seguim utilitzant i crec que ens en sortim bastant bé i no sé, destacar companyerisme, hi ha molt bon ambient a l'equip i molt contenta de com està anant. Tanmateix, abans que comenci la competició oficial, el pavelló de Bigues serà la seu de la fase final de la Copa Esports Penedès, el proper 26 d'octubre. Un hoquei Bigues que afronta la temporada amb el mateix bloc que va conservar la categoria a l'hoquei Lliga la temporada passada i que enguany espera poder aspirar a cotes més altes.